Bon dia a tothom. En principi, moltes gràcies al director de l'escola per aquesta possibilitat de presentació d'avui del Pla General de Contractabilitat Pública. Agraïm molt tots els mitjans que ha posat a la nostra disposició per fer aquesta presentació, tant avui presencialment com d'alguna manera mitjançant sistemes audiovisuals fora d'aquesta sala. A mi pertoca avui fer una presentació que teòricament havia de fer la interventora general, però donades les circumstàncies que s'acaben de comentar, val? Avui és el primer dia hàbil de l'aplicació de l'article 155 i demana disculpes per no estar avui aquí per fer aquesta presentació i m'ha demanat a veure si la podia fer jo en el seu lloc, atès de que les circumstàncies actuals necessiten de la seva presència en altres llocs. Per tant, intentaré fer-ho com jo pugui, en aquest sentit, però que consti que teòricament el pla necessitaria de la presència de l'interventor general com a institució que ha fet aquest pla en nom de tota la Generalitat. Tal com la majoria de vostès saben, hem articulat aquesta presentació amb dos grans sessions, val? La primera, que és aquesta que estem fent ara, la sessió aquesta de presentació del pla amb caràcter general, i després, que durarà més o menys una hora i mitja, és aquesta sala que estem ara, i que la farem, en principi la faré jo, i després pujaran el senyor Ivan Puig, que és l'interventor adjunt de control d'empreses, i el senyor Joan Guerrero, que és el responsable de Contractabilitat Nacional de la Intervenció General. Posteriorment, a partir de les 11 i mitja, hi haurà unes sessions tècniques més específiques, fetes també per part del senyor Joan Guerrero, específicament per part de departaments i entitats autònomes administratives, que durarà unes 2 hores i mitja, i una altra sessió específica ja per la resta d'entitats, com poden ser entitats de dret públic, consorcis i fundacions, també fetes pel senyor Ivan Puig i per la senyora interventora Imma Rodríguez. Que això es faran, aquesta segona sessió es farà a la mateixa sala, val? I la primera que es farà per departaments i entitats autònomes administratives es farà en una altra sala. D'acord? Com a qüestió d'aquesta aprovació del pla, el Departament d'Economia ha encarregat la publicació d'un llibre, val? Que és estrictament el pla aprovat per la Conselleria. Val? Aquest llibre, que ha tingut un èxit de demanda una mica inesperat, val? El remetrem a cada una de les entitats, val? Posteriorment amb aquest acte. Ho dic perquè hi ha hagut una demanda molt considerable que no esperàvem, diguem-ho així, i per tant ho remetrem per correu en comptes de remetre-ho personalment a cada persona que ho ha sol·licitat. Val? Llavors cada entitat rebrà un exemplar d'aquest llibre que, repeteixo, és estrictament la publicació que s'ha fet al DOC del pla, no res més, no hi ha cap instrucció, comentari, exemples, etcètera, sinó simplement el propi pla. Posteriorment, si féssim alguna qüestió d'instrucció, etcètera, doncs ja faríem alguna cosa més. Però repeteixo que aquest llibre que ha creat aquestes expectatives és literal el pla, l'ordre aprovada per la Conselleria. Dit això, agrair la presència de tothom. Estem molt contents d'aquesta expectació que s'ha creat per aquesta presentació, i esperem una mica que pugui ser útil per tothom la jornada aquesta que hem fet avui pel pla de comptabilitat. Acte seguit, si li sembla bé al director, començaríem amb el que és la presentació com a tal en si. Demanaria, si en cas, si poden pujar el senyor Ivan Puig i el senyor Joan Guerrero, i faríem una mica el que és la sessió de presentació aquesta pròpiament dita. Gràcies. Thank you.
Val. A ningú li resulta estrany que elaborar un pla de comptabilitat nou suposa un esforç, consideréssim, molt important per tenir, consideréssim, un marc normatiu i de referència per la, el que és la informació financera i econòmica de qualsevol entitat, entitat, diguem-ho així, en aquest cas de l'administració pública. Per tant, quan no es fa un pla cada dia ni cada any, sinó que es intenta fer un marc que sigui durader amb el temps perquè pugui ser aquest marc de referència i posteriorment, quan s'estableixen qüestions més específiques, sí que es desenvolupen qüestions més concretes. Val? Per tant, els plans de comptabilitat pública normalment es dilaten amb el temps. El nostre pla, per exemple, aquest que acabem d'aprovar, i el pla actual, ja ha tingut una durada de 21 anys. Val? I aquesta és una de les causes pels quals es van dilatant. També no hem d'estranyar-nos de que l'aplicació d'aquest pla per part de les entitats que ho tenen que fer també suposa un esforç important en molts casos. I per tant, no podem anar modificant el pla contínuament perquè no suposaria una qüestió útil des del punt de vista de les dues parts. Ara bé, dit això, els plans de comptabilitat han d'anar modificant-se perquè s'han d'anar adaptant tant a l'evolució de l'economia com del dret, com inclús podríem parlar dels temes geopolítics. Val? A ningú li estranya que la globalització actual de totes les relacions comercials, econòmiques que hi ha en el món impliquen, consideréssim, que hem d'anar adaptant-se a les normes internacionals, vale, per poder tenir una informació més o menys comparativa, comparable. Dit això, des del punt de vista de la intervenció, quan es va plantejar el fet de fer un pla de comptabilitat pública nou, es va determinar si realment era necessari fer-ho o no fer-ho. Val? I aquest pla que avui presentem sí que té, entenem, unes causes objectives rellevants per poder-ho fer. Val? I aquestes causes podem emmarcar-les en tres causes fonamentals. Val? La primera causa per l'existència d'aquest nou pla seria el que és adaptar les normes comptables a el que són les normes internacionals de comptabilitat del sector públic, les NIC del sector públic, val? Que van emetre la Federació de Comptables, la IFAC, ja fa uns anys, i tot i que no són obligatòries de seguir, sí que són voluntàries, de fet, sí que hi havia una voluntat ferma d'adaptació del pla amb aquestes normes, val? Perquè això permet incrementar la qualitat de la informació que es dona, vale, per part de l'administració pública, en aquest cas la catalana, i també permet, i això no se li escapa a ningú, doncs una millor comparativa entre la informació comptable dels diferents països. De fet, l'Estat, amb el seu pla, també adapta les normes comptables de l'administració de l'Estat amb aquestes normes internacionals. La segona causa bàsica per la qual es va efectuar aquest pla va ser el que és l'harmonització, que és un tema important, i avui en dia encara sobta, de la comptabilitat a la comptabilitat del sector privat. Val? Aquest tema, que en el seu moment va ser una qüestió, un xoc cultural per part de les administracions públiques, és una qüestió irreversible. És irreversible. Vull dir, ens estem convertint cada vegada més dintre d'un marc global de comptabilitat, d'informació, que no deixem de tenir en compte que la comptabilitat és un sistema d'informació, de que el sector privat va per davant nostre en aquest sentit. I nosaltres ens anem adaptant irremediablement a aquestes variacions. I això és així. I per tant, quan l'aprovació d'un nou pla l'any 2007 del sector privat ens va d'alguna manera decidir, en el seu moment estem parlant en nom de la intervenció general, l'efectuar els canvis necessaris per anar-nos adaptant. I això passa en totes les administracions públiques.
encara que ens aixoqui una mica a tots plegats, perquè l'existència del pressupost, vale, sembla fer que tinguem que tenir una quantitat absolutament diferent, però no és així. Per tant, aquest fet no és poc rellevant i és una de les causes importants per la qual es va decidir fer aquest pla. I per últim, la tercera causa, després hi ha una quarta una mica més que va venir posteriorment, la tercera causa va ser la voluntat d'incrementar la informació que teníem fins ara del que són les comptes comptables econòmico-patrimonials tradicionals. Val? El que es va voler és incrementar, donar més informació, vale, de les, el que és l'activitat administrativa de l'administració, vale, donant més informació respecte o indicadors, vale, des del punt de vista patrimonial, financer o de gestió de les activitats administratives. Val? Per tant, veuran vostès amb el pla un increment substancial del que és aquesta informació per donar compliment a aquesta voluntat. Jo, per últim, sí que voldria comentar com a causa, però és una causa que va venir, estem parlant encara de l'any 2009, com veurem després, d'aquesta voluntat de fer aquest pla, que és el pla aprovat per part de l'administració de l'Estat, aquest que es va aprovar el 2010. Val? Aquest pla, la Generalitat ja havia començat els passos per poder fer un pla nou quan es va aprovar aquest pla. Aquest pla que aprova l'Estat ho estableix com un pla marc, val? Al qual s'han d'adaptar necessàriament totes les administracions públiques de l'Estat. Val? En aquest sentit, el pla que avui presentem està perfectament adaptat 7 anys després, després intentaré explicar una mica el perquè, a aquest pla marc. Per tant, aquestes tres qüestions, amb aquesta quarta afegida, són les que van fer o van impulsar l'aprovació d'aquest nou pla. D'acord? Pel que fa, sí que m'agradaria comentar una mica el que són els antecedents d'aquest pla, si em permeten, perquè, com he comentat abans, fer això, aquest pla, suposa un esforç molt important per part de la gent, en aquest cas de la intervenció, i gent aliena, hi ha participat determinada gent que m'agradaria fer esment específicament per la feina feta. Jo, tal com he comentat abans, el pla anterior, bueno, actualment vigent, que és de l'any 96, val? Es va fer en base al pla de l'Estat de l'any 94, però tenia una sèrie de qüestions específiques, val? Rellevants, jo diria que innovadores respecte al que era el pla de l'Estat, vale? Que jo crec que l'Estat després ho va copiar de nosaltres amb el pla del 2010, com era el tractament del que era l'immobilitzat destinat a l'ús general, algunes amortitzacions d'immobilitzat derivades d'inversions financeres, etc., i algunes altres qüestions. I mirat així en perspectiva, aquest pla que actualment està vigent no suposa va suposar en el seu moment, com si diguéssim, un avenç molt important respecte a la situació que teníem en aquell moment. I de fet, jo diria que el pla actual, respecte al que és el del 95, suposa algunes coses importants a fer, però en termes generals no gaire cosa que puguem dir trencadora, no? Per tant, jo diria que aquell pla es va fer en el seu moment, la veritat, des d'un punt de vista, amb una perspectiva molt important i amb una qualitat rellevant que jo voldria fer esment. Val? Ara bé, en aquest sentit, l'any 2007, tal com he comentat, l'aprovació del pla de comptabilitat privada va fer pensar que ja havia arribat el moment de fer un pla nou. I en aquest sentit, la Conselleria d'Economia va dictar una resolució per la qual es va encarregar el que aleshores era interventor adjunt de la Seguretat Social, el senyor Josep Rubio, que està aquí, que ja voldria agrair molt la seva feina respecte al pla d'avui, perquè realment va ser un esforç molt important en el seu moment, la formació d'una comissió, val, que treballés,
com si haguéssim amb un projecte d'instrucció de comptabilitat pública i un esborrany de pla de comptabilitat pública, que és el que avui tenim. Això és l'any 2007. De fet, aquest encàrrec que se li va fer, literalment, llegeixo, va ser la coordinació i direcció de l'elaboració d'un pla de comptabilitat pública, així com la revisió i adaptació de tota la normativa afectada i la posterior adaptació dels plans sectorials en un termini màxim de 2 anys. O sigui, es van donar 2 anys per fer aquesta tasca. La comissió que es va fer en el seu dia la composava com a director dels treballs el senyor Josep Rubio, el senyor Josep Valls i Josep Lluís Ávila com a interventors de la Generalitat, la senyora Julia López com a subdirectora de comptabilitat, el senyor Antonio Somoza com a professor titular de comptabilitat de la Universitat de Barcelona i el senyor Pere Ruiz com a soci auditor de l'empresa Faura Casas. Val? També va col·laborar, vull fer esment específic, de la supervisora, la senyora Conxita Vives. Aquesta comissió va concloure els seus treballs el 2011, val? I va fer, com si diguéssim, un treball que va ser alguna instrucció general de comptabilitat, val? Amb 5 annexes. Aquests 5 annexes, un era l'esborrany del propi pla i després hi havia 4 annexes més que bàsicament el que s'establien eren qüestions molt específiques, molt detallades, que necessitaven un tractament separat del que era la instrucció. Penseu que la instrucció tenia 781 regles comptables, estem parlant de l'esborrany, val? I gairebé 90 pàgines, vull dir, tot just sembla l'Aranzadi, allò, eh? Una cosa, o sigui, que és una feinada molt, molt important que es va fer en el seu moment. Pel que fa als annexos, hi havia qüestions com la conciliació entre el que era el resultat pressupostari i el resultat econòmico-patrimonial, el que eren models de comptes de consolidats, val? Qüestions com, per exemple, la contabilització de determinades operacions de l'ICS, que és l'àmbit sanitari, creditors i deutors no pressupostaris, i l'últim, consideréssim, eren qüestions d'equivalències entre conceptes d'ingrés i partides de despesa. Eren qüestions molt concretes. Val? Aquest treball, aquest immens treball que es va fer en el seu moment, val? Només calia, estem parlant del 2011, només calia la seva revisió i la seva publicació en aquell moment. A més, hem de pensar que en aquell moment ja s'havia aprovat el pla de general de comptabilitat de l'Estat i aquests treballs que es van fer ja estan adaptats, com si diguéssim, en aquell pla. Vull dir que ja van sortir, com aquell que diu, per tirar endavant. Què va passar des de l'any 2011 fins ara? Es van trobar, com si diguéssim, en una situació, val, que va haver unes eleccions. En aquest moment va canviar l'equip del Departament d'Economia i també va canviar l'equip de la Intervenció General. Recordeu que estàvem en una situació de crisi econòmica molt important, val? I es va haver de, la situació econòmica financera de la Generalitat era bastant complicada i es va haver de fer per part de la intervenció tota una sèrie de canvis molt importants que ens van afectar molt el dia a dia. Recordeu el tema de l'aprovació de la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Vale? Es van establir uns crèdits d'ICO per pagar els proveïdors, es va aprovar el 2012 el que és el fons de liquiditat autonòmica i tot això, que sembla un tema menor, va provocar un esforç i canvi de prioritats dintre del que és la Intervenció General del Departament d'Economia per poder fer front a aquestes situacions. Val? Estem parlant del 2011, 2012, 13 i 14. Per tant, en aquell moment el pla va quedar en un segon pla. Reitero la paraula. O sigui, la prioritat va canviar. En el 2016, que hi ha un canvi d'equip dintre del que és la Intervenció General, es torna a recuperar aquests treballs, aquesta idea, val? I s'intenta aprofitar la tasca realitzada per l'anterior comissió. Val? Donant-li un termini més o menys de 6 mesos per poder-ho afectar. Es crea una nova comissió, val, que simplement tracta d'intentar actualitzar els treballs efectuats durant aquests 5 anys, a veure tots els canvis que s'havien produït, i d'aquesta manera poder aprovar finalment un pla.
que se li dona la màxima prioritat al pla respecte a les instruccions. Aquesta comissió, que conforma pràcticament gent de la intervenció, inclòs també el senyor Rubio, que es va afegir, el vam demanar que si, i ell voluntàriament es va afegir, està conformada per personal d'intervenció com el senyor Ivan Puig, el senyor Joan Guerrero, val? El senyor Aymar Rodríguez, val? No sé si en deixo i algú el més, i el Josep Lluís, perdona, Josep Lluís Ávila, val? I jo mateix. Llavors, un cop revisats tots aquests treballs, val? Vam arribar a la conclusió, fent necessàriament una sèrie de canvis, al pla que s'ha aprovat per ordre del departament. Jo voldria, com si diguéssim, fer una mica d'èmfasi a que el treball que hem fet aquesta comissió, tot i que ha suposat una feina important de revisió 5 anys després d'un treball fet, és un pur adaptació simple, però realment la feina com a tal la va fer l'anterior comissió. Nosaltres simplement en aquest sentit hem aprofitat un treball molt bo fet i l'hem posat en marxa, però no hem fet res més que això. Aquest pla, considerem, l'hem fet també arribar al que és el Col·legi d'Assessors de Comptes, el Col·legi d'Economistes i la Sindicatura de Comptes, que també han aportat dintre d'aquest pla alguna de les seves opinions o concrecions o qüestions que ells creien que havien de tenir en compte perquè pel pla que avui presentem. Jo no vull tornar en aquest sentit amb el tema, però sí que repeteixo que penso que el treball que s'ha fet és molt bo i encara ens queda feina per fer, perquè el tema de la instrucció general, o sigui, quan s'aprova un pla, necessàriament hem de donar la manera de com complir amb els preceptes d'aquest pla. I la instrucció va en aquest sentit. Jo intentarem, o la intenció és aprovar quan puguem una instrucció que serveixi amb aquesta finalitat, però també és veritat que les circumstàncies amb les quals ens estem trobant actualment ens ho impedeixen. No ens ho impedeixen per això, perquè ja portem nosaltres des de fa mesos, consideréssim, amb una situació excepcional que no ens permet, consideréssim, fer qüestions ordinàries moltes vegades. Per tant, dintre la mesura que puguem, aprovarem aquesta instrucció, que repeteixo, és molt completa, i per tant servirà com a base per poder fer o donar compliment al pla que hem comentat. Pel que fa ja estrictament el que és el pla que avui presentem, sí que m'agradaria comentar el tema de l'àmbit subjectiu, que és un tema una mica delicat per part nostra, difícil d'encabir. Sembla que tingui que ser una cosa simple, perquè quan s'aprova un pla de comptabilitat pública, val, aquest pla seria obligatori de seguir, com si diguéssim, per totes aquelles entitats que realitzen activitats de naturalesa administrativa. Val? I totes aquelles, el pla de comptabilitat privada, doncs semblaria que té que ser el que han de complir les entitats que fan actuacions de, o sigui, producció de béns o prestació de serveis en l'àmbit del mercat. Val? Però això, tan simple i senzill, en l'àmbit de l'administració pública de la Generalitat és molt complicat. Val? Nosaltres actualment, a l'àmbit de la Generalitat, tenim una llei de finances i una llei d'ordenació absolutament, bueno, finances, perdó, d'empresa pública i de ordenació desfasats, val? I no, que no són d'alguna manera no s'adiuen a la realitat que tenim. A més tenim una llei de finances i una llei de patrimoni que s'han anat fent parxes al llarg del temps, però que de fet necessitarien un canvi radical, val? Per tant, el que és el marc normatiu el tenim com si fóssim una mica desactualitzat. I a més això,
que afecta realment el sector, a les entitats del sector públic que tenim, vale? Lligat a la creació de moltíssimes entitats amb els últims anys, val? Que no s'adiuen la seva forma jurídica amb la seva realitat econòmica, en molts casos, en casos que sí, en casos que no, ens han dificultat molt establir un àmbit subjectiu amb el, amb l'ordre que estem avui parlant, del pla de comptabilitat. Així, l'Estat, en canvi, té, ha fet unes normes relativament noves, com el cas del, de la llei del règim jurídic del sector públic i en el seu moment la LOFAGE, que sí que va establir clarament la forma jurídica de les entitats, val, en funció de la seva realitat. O sigui, aquelles, per exemple, aquelles entitats que feien actuacions de tipus administratiu, de naturalesa administrativa, pues, tenien que ser, consideréssim, organismes de naturalesa administrativa. I així s'establia amb la pròpia llei. Val? I amb els casos d'associacions, consideréssim, de diferents administracions, pues, havien, que fessin actuacions de naturalesa administrativa, havien de ser consorcis. Val? I igualment, amb el cas d'entitats públiques empresarials, pues, havien de fer actuacions de mercat. Això estava ben establert. I aquells casos que feien competència en el mercat, doncs, havien de ser societats mercantils. I finalment les fundacions públiques només serien aquelles entitats que feien funcions de tipus complementari o subsidiari a les funcions bàsiques d'una administració. Això està establert clarament en l'àmbit estatal. Però en l'àmbit de la Generalitat no és així. No és així. No és així, eh? I torni a dir que no és així. I això per nosaltres ens ha suposat, com si diguéssim, un problema greu. Ens trobem en realitats com, per exemple, consorcis, val, que fan activitats econòmiques, com pugui ser, bueno, econòmiques de tipus, sí, empresarials, no? Com pugui ser els consorcis sanitaris, per exemple. Val? Ens trobem fundacions com les de cerca que fan funcions bàsiques de l'administració, no complementàries, subsidiàries. Ens trobem també entitats de dret públic que fan actuacions empresarials. Val? I a més ens trobem situacions com, per exemple, el cas de l'ICS, que per nosaltres ens considerem que és una empresa pública, que l'administració de l'Estat la considera una entitat administrativa, per molt que li puguem, tinguem una llei que ho digui. Val? Llavors, com hem articulat aquest article 3, 2 i 3 del pla? Pues intentant, amb la mesura del possible, adaptar, o sigui, establir que el pla general de comptabilitat adient en cada cas s'adigui a la realitat econòmica i no a el que és la forma jurídica de l'entitat. Val? I per tant ens trobem en situacions una mica així específiques, diferents de les que pugui haver l'Estat. Si repassem l'article 3, tal com està definit amb el pla, ens trobarem, tal com diuen, s'estableix en aquest quadre, que tot el que són les entitats que fan actuacions administratives, vale, la seva normativa comptable és el pla, o serà, perdó, el pla que s'aprova ara pel 2018. O sigui, aquí, tal com veieu, les administracions de la Generalitat, lògicament, les entitats autònomes administratives, el que és l'ICS, l'Institut Català de la Salut, i el que és el Servei Català de la Salut. Val? Aquests casos, més o menys, podem considerar clars. El cas de les societats mercantils, tant participació majoritària per part de la Generalitat, doncs, venen regulats pel que és el pla de comptabilitat privat. I el que són les fundacions, val? Per tant, el pla general de comptabilitat de fundacions i associacions. En aquests casos, més o menys, l'article 3 estableix aquesta pauta. Ara bé, quan ens anem cap a consorcis i la resta d'entitats, val? Entitats de dret públic, sí que per defecte tenen que seguir el que és el pla general de comptabilitat pública, però el propi article 3 preveu, com si diguéssim,
en el cas de que facin actuacions administratives ha de ser així, vale? En un altre cas, excepte que la norma fundacional estableixi una cosa diferent, vale? Però en el cas de que per la seva natura, les seves actuacions siguin d'àmbit privat, vale? O sigui, per tant, la seva producció de béns o prestació de serveis entrin dintre de, o facin que es financiï majoritàriament per ingressos de mercat, necessitarien d'una autorització prèvia de la Intervenció General. Val? En aquest sentit, i després veurem, hi ha unes excepcions, ja comentarem, però aquest és el marc general que estableix com a àmbit subjectiu aquest article del Pla General de Comptabilitat Pública. Amb disposicions addicionals s'estableixen també qüestions específiques com el cas de les universitats, l'ICS i el Servei Català de la Salut, que tenen que tenir els seus plans de comptabilitat sectorials com ja tenen fins ara, eh? Es mantenen vigents els actuals, en tant en quant no hi hagi un de nous, excepte que hi hagi, que d'alguna manera contradigui el marc conceptual del nou pla, etc. Vull dir que, però en caràcter general s'estableix com una cosa diferent. I també s'estableixen una sèrie d'entitats que també estan subjectes al Pla General de Comptabilitat Pública, com el tema de la sindicatura, etc. Ara bé, les excepcions que estableix aquest article 3 en l'àmbit de subjectiu tenen que veure amb realitats com són el cas dels consorcis de salut i de cerca que tenen aprovats per llei una singularitat amb les seves actuacions. Val? Les seves actuacions i lligat amb això amb el tema de comptable també. Aquestes entitats, el Consorci de Salut, que tenen un règim d'autonomia de gestió, vale? S'estableix que aniran regulats la comptabilitat pel Pla General de Comptabilitat de l'empresa. Val? Perquè teòricament, sempre i quan gestionin, com si diguéssim el cas de salut, doncs que facin serveis sanitaris, vale? I que en règim de mercantil, com si diguéssim, no? I posteriorment el propi pla també estableix com a excepció casos específics, val? Pel qual la Intervenció General pot establir casos singulars, molt concrets, pot establir el pla de comptabilitat més adient a utilitzar per part d'aquesta entitat, val? Sempre i quan, doncs, tal com comenta aquí, es millori, com si diguéssim, aquest fet, el seu retiment dels seus comptes, la imatge fidel del patrimoni, la situació financera, el resultat econòmic o patrimonial i de l'execució del seu pressupost. Aquests casos excepcionals, el que s'ha de fer és que per part de l'entitat que ho vol fer, sempre repeteixo, sempre que vol fer un pla diferent del marc que hem establert abans, haurà de fer una proposta que es valorarà per part de la Intervenció General i en el seu cas s'autoritzarà o no s'autoritzarà. Finalment, l'article 3 parla de la prevalència, o sigui, que les entitats anteriors, totes les anteriors, han de seguir amb independència del pla que organitzin, que tinguin, en cas de discrepància amb el seu pla respecte al que és la imatge fidel del que és la situació econòmica o financera de l'entitat o patrimonial, han de seguir les normes de registre i valoració del pla actual, així com els principis i criteris d'aquest pla. Preval, hi ha un principi de prevalència d'aquesta regulació sobre el que és el pla seu propi diferent de l'actual, d'aquest. Per últim, per acabar la meva intervenció en aquesta sessió, sí que m'agradaria parlar del que és una disposició transitòria cinquena, que bàsicament el que ve a dir és que les entitats que canvien el seu marc comptable degut al que és l'article 3 que abans he comentat, val? Poden seguir aplicant, o sigui, el que estan fent fins ara,
mentre la intervenció general, en aquest cas, no li aporti com si un sistema informàtic corporatiu que els hi permeti canviar el nou pla. No s'escapa a ningú que la comptabilitat sense un sistema informàtic no es pot dur a terme avui en dia, excepte casos molt singulars. Per tant, nosaltres estem treballant actualment en aconseguir un sistema informàtic que s'adapti a les necessitats i recursos de totes les entitats per oferir-lo properament. Estem, ja fa uns mesos que estem treballant en aquest sentit. No és que hi hagi molta oferta al mercat per aconseguir aquests sistemes, tampoc hem descartat de totes fer un sistema informàtic a mitjans propis, atès que no trigaria molt de temps i no s'adaptaria a les necessitats de cada una de les entitats, i per tant estem buscant un producte de mercat que més o menys tenim definit. Jo crec que properament, amb les circumstàncies amb les que estem, ja veurem a veure si som capaços de poder oferir aquest producte a totes les entitats, que així tinguin, per raó del pla, l'obligatorietat d'utilitzar els preceptes del pla de comptabilitat. Jo en principi ja sé que és un tema que pot donar preguntes, això. Jo preferiria, com després hi ha dues sessions tècniques específiques per part dels meus companys per parlar de qüestions que us afecten a les vostres entitats, preferiria que traslladéssiu les preguntes d'això en aquelles sessions. Dit això, passo la paraula, com si diguéssim, al senyor Ivan Puig perquè segueixi el que és l'estructura de la sessió.